Éxito absoluto del cinema de estiu a Gandía. Más de 6.000 personas han disfrutado de esta actividad durante el mes de julio, agotando las sillas habilitadas por el ayuntamiento en los distintos puntos de la ciudad gandiense. Así lo ha explicado el concejal de Participación Ciudadana, Andrés Puig, quien además ha recordado las distintas actividades que se están llevando a cabo desde su área. El cinema d'estiu està seguint un èxit absolut. S'han realitzat en el mes de juliol 18 projeccions. En pràcticament totes, per no dir en totes, s'han esgotat les cadires. Vos recordo que portem 300 cadires. Es calcula al voltant d'una mitja de 350 persones per projecció, el qual significa que en juliol 6.300 persones aproximadament han gaudit del cinema d'estiu. En agost, a l'acurtar el dia, hem avançat també l'hora de començament. Com sabeu, començarà a les 10 de la nit i es calcula que unes 6.700 persones gaudiran del cinema d'estiu en agost. Per tant, es pot parlar al voltant de, en els 2 mesos d'estiu, agost, juliol i agost, 13.000 persones hauran vist aquestes projeccions que s'han desenvolupat en 17 llocs, places o carrers de la ciutat.